Malgrat a primera hora del matí el sol semblés disposar-se a sortir, els núvols i la pluja es van imposar uns instants més tard a la vall de Bianya, que aquest cap de setmana acollia la segona edició de la Romànic Bike Extreme, que va comptar amb una participació similar a la de l'any passat. A 8:45 del matí es va donar el tret de sortida de la prova, des de l'hostal 9 de Bianya. A partir d'aquí, dos recorreguts, un de 34 km i un altre de 58, que enguany es desplaçaven més cap a la banda de l'Alta Garrotxa. Aquest any ens hem mogut més per la part nord de la vall, més a buscar Alta Garrotxa, és més pedregós i és un terreny més abrupte i una mica més exigent. Precisament un dels majors atractius de la Romànic Bike Extreme és la bellesa del seu recorregut i que dona la possibilitat de passar pel costat d'autèntiques joies que hi ha amagades al bell mig de la vall de Bianya, com per exemple l'església de Sant Ponç d'Aulina. La pluja va dificultar i de quina manera el desenvolupament de la prova, que va haver d'escurçar un tram al Puig d'Ou, a més d'atendre algunes hipotèrmies i retirades. Només 26 participants van completar la prova llarga. Eduard Tallats va ser el més ràpid amb e-bikes, amb 1 hora i 37 minuts. Bicicletes elèctriques a part, Abel Escobar va ser el millor en els 34 km, amb 2 hores i 5 minuts, mentre que en la prova llarga va vèncer Sergi Uller, amb 3 hores i 40 minuts. En noies la millor va ser Teresa Costa, que va aturar el crono de la curta en 2 hores i 48 minuts.